També Pollença ha canviat avui de color polític i Tomeu Cifre torna a la batlia. Manel Ferrer, endavant. Així és, Bernat. Bon dia a tothom. Tomeu Cifre Ochogavía torna a la batlia de Pollença, agafant el relleu de l'agrupació d'esquerres que dirava Miquel Àngel Marc. No és la primera vegada que Tomeu Cifre es bala, ja ho va ser 2011-2015. En aquell temps era amb el Partit Popular, avui ho és amb la formació local Tots per Pollença. Cifre ha rebut el suport de 10 regidors, en necessitava 9 per tenir la majoria absoluta, ha rebut el 6 del seu partit, lògicament, Tots per Pollença, també 2 d'Unió Moller Pollencina i un de Partit Popular. Aquests 3 partits formaran equip de govern. La sorpresa ha votat quan també ha rebut el suport del regidor del PI, que en principi no formarà part de l'equip de govern ara, però no es descarta, de fet és més que probable que ho sigui en els propers dies, properes setmanes. Els 3 primers anys de batlia els tindrà Tomeu Cifre Ochogavía i el darrer els tindrà la delegada o representant de Unió Mollera Pollencina. És un gust veure aquesta sala de plens plena, d'amics, familiars i de tota la gent que mos envolta. I és un gust veure també una constitució d'una corporació modèlica